Quim Torra i Pedro Sánchez pacten finalment les dates concretes en què Torra proclamarà la independència una altra vegada, Sánchez aplicarà el 155 i Torra s'escaparà a Bèlgica. Deixar de somriure permet estalviar més de 2.000 euros l'any en visites al dentista. Veient l'èxit dels vídeos de Miquel Montoro, Televisió Espanyola ha decidit traduir-los tots al castellà. Albricias, pelotas, que sabrosas me rechiflan. Els primers viatgers de l'AVE de baix cost descobreixen que els ha dut a una versió de baix cost de Barcelona anomenada Badalona. Ja entenc que pagues menys diners, però això se suposa que és Plaça Catalunya, eh? Va, home, va. Escolteu, que això no és Barcelona, eh? Que no us enganyin, això és una estafa, això és low cost, això no... Ara en Manel no s'atreveix a agafar l'AVE low cost de tornada a Madrid per por d'acabar al Corcón. És que mira quina bíblia de Sagrada Família. Què no entenc, això? Felip VI continua plantat al Congrés des de l'acte d'inici de legislatura i ningú s'atreveix a dir-li que ja pot marxar. S'ha quedat assegut a l'escó de Santiago Abascal, que s'espera dret que sa majestat se'n vagi. Un senyor que afegeix gasosa al vi protagonitzarà la pròxima entrega de Crims. TV3 adverteix que les imatges explícites poden ferir sensibilitats. L'Organització Mundial de la Salut demana calma i confiança en la medicina tradicional xinesa. Insisteix que una mica d'acupuntura resoldrà la crisi del coronavirus i exigeix als escèptics una mica de paciència, que les tradicions mil·lenàries demanen temps.